Hola, nois i noies! Avui farem un llençapilotes! Necessitarem un cartró, pintures, una tisora, un llapis i un got o un plat. Agafem un plat, el posem damunt del cartró i el marquem amb el llapis. Després, ho tornem a repetir. Ara tallem la part de dins de la rodona i al treure el cartró tindrem un forat. Quan treguem l'altre forat, així ens quedarà. Per acabar, podeu pintar el voltant dels forats amb els colors que més us agradin. Jo he escollit el color groc i el color verd. I també podeu pintar el fons. I ara sols ens queda jugar!